Com us hem dit en començar, avui dediquem uns minuts del programa a la salut ocular dels infants. Us ensenyarem una màquina que s'anomena RedCam i que explora els ulls dels nadons acabats de néixer. Una prova que es fa a les clíniques privades i que la poden sol·licitar els pares que ho vulguin. Nosaltres avui estem seguint el cas de la família Castells-Soler. Cristina. Us presentem a la Laia, té només 2 dies i és la nova protagonista, podríem dir, de les vostres vides. Primer de tot, moltíssimes felicitats a tots dos. Moltes gràcies. Heu decidit fer-li aquesta prova, RedCam, a aquest segon nadó vostre que heu tingut, no? Sí, sí. Doncs igual que el primer, la Laia és la segona i hem decidit fer el mateix. Ha sortit perfecte, és a dir, que ja podeu marxar a casa i ben contents. Sí, sí, molt contents estem. Marxeu avui mateix? Sí, sí, de fet ara esperem i de seguida marxem. Molt bé, doncs us deixem que acabeu de preparar les coses i moltes felicitats. Ara anem a parlar amb la doctora, que és la persona que li ha fet la prova a la Laia, que té només 2 dies, i ara veurem les imatges d'aquesta prova que li han pogut fer aquí a la sala de nadons. Doctora Romagosa, molt bona tarda. Bona tarda, què tal? Anem a parlar d'aquesta prova i, primer de tot, a partir de quina edat es pot fer? Quants dies ha de tenir el nadó per poder-li fer la prova? Bueno, en principi acostumem a fer-la quan té aproximadament un dia de vida. Es podria fer immediatament, però ja que estan 2 o 3 dies a la clínica, pensem que l'ideal és al cap de 24 o 48 hores. Parlem ara de la prova. Exactament en què consisteix? Bé, la prova és una imatge digital fundoscòpica, és a dir, que amb una càmera capturem la imatge del fons d'ull del recent nascut i això ho digitalitzem amb unes imatges que després les processem, les estudiem i les adjuntem als pares amb un informe amb els resultats de la prova. I què ens permet detectar aquesta prova? Bueno, aquesta prova està bàsicament encaminada a fer un diagnòstic precoç, que és l'ideal en la medicina, fer precisament això, una precocitat en quant a descartar patologies. Llavors, en els nens recent nascuts és molt important descartar que no hi hagi patologia a nivell del nervi òptic o a nivell de la retina. Per què? Doncs perquè hi ha molta patologia del nervi òptic que està lligada a patologia del sistema nerviós central i a nivell sistèmic. Això ens permet d'alguna manera descartar que aquest nen, a part de que pugui tenir o no patologia ocular, pugui tenir malformacions a nivell del sistema nerviós central, tumoracions i tota una sèrie d'alteracions. Fa gairebé 7 anys que esteu fent aquesta prova aquí a la Sagrada Família, ara l'esteu portant a altres clíniques privades i pel que fa als percentatges, gairebé el 20% de totes les proves que heu fet sortien amb algun tipus de patologia. Aproximadament un 20% de totes les exploracions que fem detectem que hi ha patologia. Gairebé en un 17% aproximadament trobem moltes hemorràgies interretinianes. Aquestes hemorràgies són degudes al traumatisme del part, que diem. El nen està sotmès a una pressió, hi ha una isquèmia a nivell cerebral transitòria durant el part que provoca que es trenquin els vasos sanguinis i hi hagin aquestes hemorràgies. Aquestes hemorràgies normalment s'acostumen a reabsorbir al cap de 3 mesos, que és quan tornem a fer un control. El que podríem fer ara és veure algunes imatges del fons de l'ull. De fet, hem començat abans ensenyant el fons de l'ull de la Laia, que és un fons de l'ull completament sa, no? Com haurien d'estar tots els nadons. I aprofitem per ensenyar altres casos potser que no surten tan bé. Vale. Doncs mira, us comento, aquest és el fons d'ull de la Laia. Nosaltres en el fons d'ull normalment el més habitual és que trobem la imatge del nervi òptic i del sistema vascular, tant les venes com les artèries, amb aquest aspecte. Aquesta és la zona de màxima visió de la retina, que és la màcula. Aquest és l'altre ull de la Laia, el seu ull dret, que també està completament normal. I ara us ensenyaré unes imatges d'altres nadons que tenim amb fondos d'ull completament normals, amb diferents tonalitats. Fixeu-vos en aquest, que és una mica més fosc, que correspon a un fons d'ull d'un nen oriental. No tots som igual de dintre, igual que la pell de fora del cos. I aquí teniu un cas d'unes hemorràgies. En aquest cas hi ha unes hemorràgies a nivell de vitri. Aquí tindríem un cas, el que us he comentat, d'una malformació a nivell del nervi òptic i de la retina. Tota aquesta massa blanca que es veu aquí és un defecte congènit i en aquest cas hauríem de descartar que aquest nen no tingués patologia cardíaca, renal o tumoral associada. Aquest és un altre cas d'un coloboma de la retina i del nervi òptic i això és el que més habitualment ens trobem, tota aquesta sembra d'hemorràgies que hi ha aquí. Són hemorràgies que estan entre les diferents capes de la retina. Poden ser molt més extenses o menys extenses. Pot ser que en un ull n'hi hagi i que en l'altre no n'hi hagi. I en aquest cas, a part de les hemorràgies, el que veiem és com tot el sistema venós està completament dilatat.
Totes aquestes alteracions, aquestes hemorràgies que veiem en aquests casos, al cap de 3 mesos comprovarem que s'hauran reabsorbit. I és molt important que la zona aquesta central de la màcula, que és la zona de màxima visió, no persisteixin aquestes hemorràgies. Per què? Perquè més endavant això podria ser una causa d'una ambliopia. Una ambliopia és un defecte de visió en el nen degut a una malfunció de les cèl·lules retinianes. Moltes gràcies, doctora. I només per acabar, potser sí que ens hauria de dir algun consell de cara a la salut visual dels infants. A partir de quin moment s'haurien de fer revisions? Clar, en aquest cas estem parlant ja del primer o segon dia, però així en general, quan hauríem de començar a tenir cura de la visió dels nens? Bueno, en principi, si a tots els nens els hi poguessin fer aquesta prova al néixer, seria fantàstic, com hem comentat, perquè estem fent medicina preventiva. L'ideal és que sempre, des del començament, quan es detecti o bé una desviació ocular, o que hi hagi conjuntivitis, o que el nen tingui una epífora, que és que l'ull li plori contínuament, o que ja externament veiem que aquest ull té un problema, en el moment de ja s'hauria de fer el diagnòstic. Si no, a partir de l'any, normalment, quan fem la prova aquesta, a l'any i des de llavors cada any anem fent les revisions de forma successiva. I més encara si hi ha pares amb antecedents de defectes refractius, una miopia, una hipermetropia, un astigmatisme elevat, sempre s'ha de fer la revisió cada any en tots els nens. Moltíssimes gràcies, doctora. Doncs aquesta prova RedCam es va començar a fer aquí, a la Sagrada Família, fa aproximadament uns 7 anys. Ara també s'està portant a altres clíniques privades i és una prova que té un cost de 90 euros. Molt bé, moltes gràcies, Cristina, per tota aquesta informació. Ara obrirem l'apartat de notícies sobre afectacions